En aquesta meditació, aguiere cap a un son profund i reparador. Tu tan sols has de relaxar-te i deixar-te portar per la meva veu. Respira tranquil·lament al teu ritme, intentant portar l'aire fins a la part abdominal. La respiració abdominal envia una senyal de calma al teu sistema nerviós i li indica que és el moment de relaxar-se i descansar. Així que inhala profundament pel nas, omple el teu estómac d'aire i exhala per la boca. Inhala pel nas, exhala per la boca. Inhala pel nas, omple el teu estómac d'aire i exhala per la boca. Molt bé. Deixa que el teu cos, estirat còmodament, respiri seguint el seu propi ritme, sense forçar res, sense pressa. Inhala i exhala. Una respiració dona espai a una altra respiració. I tu permets que succeeixi de forma natural. Sent el suau moviment de la teva respiració. Sent que no hi ha res més important en aquests moments que relaxar-te, que sentir la teva respiració. Aquí i ara només hi ha respiració. Amb cada exhalació, sent com el teu cos es va relaxant cada vegada més i més. Deixa marxar tota la tensió que carregues després de les teves activitats diàries. I ara, porta la teva atenció a la teva cara. Pren consciència de la teva cara. I deixa anar la tensió que hi pugui haver. Relaxa el teu front, les parpelles, els ulls, els pòmuls, la mandíbula, relaxa la llengua, deixa anar, afluixa, deixa marxar tota la tensió mentre continues respirant relaxadament. Així, molt bé. Ara pren consciència de les espatlles i el coll. Aquí solem acumular molta tensió. Deixa-ho anar. Deixa marxar la teva tensió ara. I relaxa't, respira. Sigues conscient dels teus braços que descansen al costat del teu cos. Si notes rigidesa en alguna part dels teus braços, deixa-la marxar ara. Allibera't de qualsevol tensió. I relaxa't. Els teus braços estan relaxats. Segueix respirant. Deixa gronxar per la teva respiració i pren consciència de tota la zona abdominal. Com s'expandeix i es contrau el ritme de la teva respiració, tan sols observa aquest moviment. Permet que sigui com és. La inhalació dona pas a l'exhalació, amb una dansa perfecta que et va portant a una profunda relaxació. Inhala.
i exhala. Inhala. I exhala. Ara sents la teva esquena. Observa com està recolzada sobre el matalàs. I vull que imaginis que quan inhales, una llum sanadora ascendeix per l'interior de la teva columna, des de la pelvis fins al coll. I quan exhales, aquesta llum descendeix des del coll fins la pelvis novament. A l'inhalar, la llum ascendeix pel teu interior. I a l'exhalar, la llum descendeix. Potser notes un agradable pessigolleig per l'esquena a mesura que vas respirant. I aquesta llum t'acaricia internament. Molt bé. Ara pren consciència de les teves cames, còmodament estirades. I si hi ha alguna part on hi ha tensió, deixa-la anar. Les teves cames estan relaxades. I ara prens consciència dels teus peus i permets que s'alliberin de qualsevol tensió. Si els sents tensos, deixa anar tota la tensió acumulada. Afluixa'ls. Els teus peus estan relaxats completament. Tot el teu cos està ara profundament relaxat. Respira. No hi ha res més important ara que estar aquí, relaxadament. Demà serà un altre dia i sorgeixi el que sorgeixi, sabràs afrontar-ho. Per això, aquí, ara, pots permetre't deixar anar les preocupacions i submergir-te en la quietud d'aquest moment. Sent aquesta serenitat, aquesta calma, tot el teu cos respirant. Aquest moment és perfecte, tal com és. No li falta res. No li sobra res. Inhala i exhala. Dorm. Descansa. Que tinguis dolços somnis.